Bueno, bon dia. Bon dia. I la primera pregunta és quan i per què sorgeix la Fundació Arús? Bé, la Biblioteca Arús, que també es diu Fundació Arús en el seu principi, va sorgir en virtut de la donació del senyor Rossend Arús d'una biblioteca popular o pública a la ciutat de Barcelona. En realitat al poble de Barcelona. Això va ser, o es va inaugurar l'any 1895. Des de llavors, a dia d'avui, sempre s'ha mantingut. La voluntat era il·lustrar el poble treballador. Òbviament, l'any 1895 el poble treballador tenia un problema. No sabia llegir ni escriure. En el qual la biblioteca feia una tasca primer d'obrir a tothom. Penseu que la gent, en aquella època un treballador treballava de l'hora de 16 hores a 17 hores, sortien tard, la biblioteca cobria l'espai que aquella gent, en comptes d'anar a altres llocs, venia aquí. Què feien aquí? Ensenyar a llegir i a escriure. Per això el primer bibliotecari que va tenir la biblioteca era un autodidacta, però era un obrer, però era un tipògraf, sabia llegir i escriure, i a més era anarquista i era maçó. O sigui que reunia les condicions pròpies de la biblioteca. Aquesta és la voluntat de la biblioteca i s'ha mantingut fins a dia d'avui. Molt bé. I com es nodreix econòmicament? Es nodreix econòmicament per... hi ha una aportació que fa l'Ajuntament de Barcelona per manteniment i després generem de l'ordre d'un 30% en recursos propis, perquè l'edifici és de la biblioteca i a part de la planta que ocupem, el més està llogat. I amb els lloguers cobrim un 30% del propi pressupost. Quina és la seva tasca dins de la Biblioteca Arús i la respectiva fundació? Bé, la meva tasca aquí és la gerència del patronat. O sigui, administrar aquests béns que tenim i localitzar sempre o donar activitat a la biblioteca. Activitat no tant de biblioteca, però sí com de centre que fa difusió. Per això sempre els dimarts i dijous tenim un tipus de conferència o cursets, que l'activitat, el que tenim de fons a la biblioteca es pugui donar cap enfora. I això vol dir que has d'anar captant conferenciants, gent que vulgui presentar un llibre, sempre dels temes propis. Moviments socials, moviment obrer i maçoneria. Si entrem dins de la biblioteca, què trobarem? Si entrem dins? Sí. Doncs trobareu llibres. Llibres, molts són del segle, van des del segle XV fins a dia d'avui. Normalment, a dia d'avui no, fins a la transició. Però aquests llibres sempre estaran més referits a el que he dit abans, moviments socials, anarquisme i maçoneria. I molts d'aquests llibres els podreu sols mirar perquè no es podran tocar. Ah, sí? Sí, perquè ja tenen una edat. Aquests llibres normalment estan ja digitalitzats i es poden consultar a través de pantalla. Aquí mateix? Sí, sí. I documents també tenen? També tenim documents. Antics? Sí, alguns sí, altres després de la guerra i abans de la guerra. Sí, penseu que la biblioteca va estar tancada des de l'any 39 al 67. Això va servir que no va haver-hi cap intervenció, ni saqueig, ni res, sinó es va mantenir així fins al 67, que es va considerar que es podia tornar a obrir. Es va mantenir intacta des del... Sí, des del seu origen. Inclús en l'any 40 hi ha un ofici, una carta del cap superior de policia de Barcelona, en què demana l'inventariat de la biblioteca, òbviament per portar-se-la a un altre lloc. I no es va complir aquesta ordre. La biblioteca sempre s'ha mantingut correcta. Quins requisits han de complir els usuaris que la visiten? Quin perfil de visitants té?
Els usuaris normalment a dia d'avui són investigadors. No tenim, diguem, un públic com a les biblioteques de la xarxa, que són des de gent gran a nanos que van allà a mirar un llibre o se l'emporten. La biblioteca no fa préstec, sempre s'ha de mirar aquí, el llibre o el document. El perfil que hi ha a dia d'avui és el clàssic senyora que està fent la tesi doctoral, l'universitari que li ha caigut un tema que la biblioteca ho té molt per la mà, o el jove, diguem, de batxillerat que està fent un treball de recerca sobre la CNT en l'any 36 o la maçoneria a finals del segle XIX. Aquest és el perfil que tenim. Quan es va reobrir, en el 67, el perfil era de biblioteca popular, o sigui que venien nens. I aleshores es va produir un fet de que el que durant l'època de Franco no va passar, quan van venir els nens sí que va passar, arrencaven els fulls i se'ls emportaven. I bueno, això es va arreglar ràpidament, deixant que vinguessin igualment, però amb horaris més restringits i amb més vigilància. Però bueno, la biblioteca no pot mai impedir a ningú els mitjans de llegir en aquesta casa. Això està prohibit per l'Estatut de la Fundació. I els nens poden seguir venint? Home, clar. Per la vigilància. Poden venir i ja tenim personal. Penseu que ara hi ha més personal que fa bastants anys. Abans, el 67, quan es va obrir, havia sols una bibliotecària, una ordenança i una senyora que neteja, i prou, no hi havia res més. Ara tenim més gent. Encara i així ens han robat. Alguns documents han desaparegut que ja estan recuperats, estan al jutjat, perquè van enganxar el senyor que ho havia fet. Per això tenim càmeres i totes les coses, no? Es porta avui dia. Quines característiques té l'edifici on ens trobem? El mobiliari i la decoració són els originals? Sí. Això és el modernisme típic del segle XIX i el mobiliari tot és tal com es va inaugurar la biblioteca. Inclús hi ha mobles com els que tenim aquí davant que són de la casa de Roser Arús, perquè ell vivia aquí. Quan va morir i va decidir que es fes la biblioteca, el que es va fer és una remodelació de tota la planta per donar-li cara de biblioteca. I aquests mobles precisament són encara de la casa d'ell. La resta són... La fusta que es va emplear és caoba, els de caoba el temps no passa. No es podreix, no... No, ni l'ataquen les termites de tot això. Per això s'ha mantingut. A més, com té vidres, tots els prestatges tenen vidres, l'època que va estar tancada també va guardar bé els llibres que tenien dins. Perquè mentre va estar tancada va tenir vigilància, no? Hi havia un porter i alguns investigadors, sobretot estrangers, venien i tenien que anar a l'Ajuntament, parlar amb el regidor de Cultura i el regidor de Cultura els acompanyava, obria la biblioteca i es deixava consultar amb ell davant. Si no, i així es va mantenir fins al 67, que ja es va avorrir. Com va sobreviure durant el franquisme? Miracle. Bueno, això és una història estranya, no? La biblioteca he dit que la volien tancar, inventariar i portar-se-la, evidentment, a Salamanca, sobretot el material propi de maçoneria i anarquisme. Llavors va intervenir un senyor, un regidor, no era regidor ben bé. El que tenim notícia és que el sotcap provincial de la Falange va impedir que la biblioteca fora tocada. Aquest senyor, diuen, no he tingut ocasió de parlar amb ell, perquè ja va morir, José Maluquer i Cueto. I la biblioteca va quedar en mans d'aquest senyor, que després va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, també va estar a la Diputació, i, era un falangista, evidentment, manaria més que el cap superior de policia, perquè si no va complir l'ordre, però ho serà. En el 67, que és el franquisme també, abans, en el 65 va haver una petita discussió
perquè es volia obrir la biblioteca, però hi havia un problema que era s'havien de penjar 3 elements, que era una creu, el retrat de Franco i un retrat de José Antonio, perquè era una biblioteca pública. I clar... José Antonio Primo de Rivera. Sí, Antonio Primo de Rivera. A les escoles hi havia aquests... Vosaltres sou molt joves, però els que tenim una edat els teníem allà sempre. Bueno, no es va poder arreglar perquè no havia lloc per penjar-los, no es va penjar. I com la biblioteca té prohibit per estatut qualsevol símbol polític o religiós, si són d'actualitat, no es podien penjar. Al 67 es va reobrir, el president del patronat sempre és l'alcalde. Estem parlant de l'alcalde Porcioles i el seu secretari, que era un senyor que es deia Tarín Iglesias. Tarín Iglesias va ser el director del Noticiero Universal i, bueno, en aquell moment va decidir, en permís de l'alcalde, reobrir-la, en discreció, com va dir ell. El senyor Tarín Iglesias, en l'any 52 se li va obrir un expedient per maçoneria. El seu pare va ser maçó, ell també, encara que en aquell moment ingressaria, suposo, per salvar-se o per motius que siguin, a la Falange, també. I a partir de llavors la biblioteca va funcionar correctament. Sempre en dificultats de personal, dificultats pressupostàries, sempre, fins als anys 90. Als anys 90 hi ha un canvi de la direcció, ve una directora nova, que és l'actual, vinc jo també, posem d'acord i donem un aire nou a la biblioteca. Després, ara farà ja 4 anys, es va fer una inversió de quasi 1.700.000 euros, pagats al 50% per l'Ajuntament de Barcelona i altres 50% pel Ministeri d'Administració Pública del Govern d'Espanya, per arreglar la biblioteca i l'edifici, perquè l'edifici estava en estat de caure, quasi. Hi havia bigues que no arribaven a la paret. I bueno, amb això hem aconseguit que si ja portem més de 100 anys, doncs 100 anys més aguantarà la casa. Aquesta reforma quan la van fer? Fa 4 anys. Van tenir que estar un any tancats. Perquè clar, no... Si mireu, no es nota, perquè l'obra, diguem, es va fer per dalt, pels costats i per sota, mai tocant la biblioteca. Però bueno, que es veuen algunes línies per aquí d'incendis... Hi ha coses que no s'han pogut evitar. Però bueno, aquests aparells d'aire condicionat, aquests són mòbils, però hi ha alguns que estan ocults darrere de les prestatgeries i s'han fet rejilles de color fusta perquè no es noti. Però hi ha hagut incendis aquí? No, mai. Bueno, va haver-hi un, sí, aquí. Aquí perquè es va filmar una pel·lícula, que aquest també és un mitjà que tenim de negoci, lloguem les sales per fer pel·lícules. I va instal·lar la productora una ximenea. Ningú s'imaginava que la posarien en marxa, i la foto en marxa es va cremar un tros de porticó. Però ara no va passar res. Creu que la filantropia avui en dia està poc valorada? Bueno, jo crec que la filantropia sempre ha estat poc valorada, no? Però sí. No es donen fets avui dia d'un senyor ric quan mor decideix donar a la seva ciutat una biblioteca. També s'ha de dir que l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat, que està aquí al costat, també el va fer construir Lucena Arús per donar-lo a la ciutat d'Hospitalet, perquè el seu pare era d'Hospitalet, i si aneu un dia allà al costat de Puigcerdà, Das, l'Ajuntament de Das també ho va fer construir ell per donar-lo al poble de Das, que eren ajuntaments i escoles, tant a Hospitalet com a Das, i a Barcelona li va donar la biblioteca. Això és un exercici de filantropia poc usual, llavors i avui dia. Actualment encara reben documents de manera altruista? Sí. Nosaltres no adquirim res, pràcticament. Sempre rebem donacions. Les donacions venen moltes vegades des que el primer bibliotecari que he dit abans era anarquista i maçó, que molta gent que pertanyien o bé al moviment obrer anarquista o bé a la maçoneria, a mesura que han anat morint, han donat la seva família, que ens criden i s'ha mort el senyor no sé quants, i ho donem per l'ordre d'ell tot el material de la biblioteca. Nosaltres el recollim, inventariem, donem les gràcies, evidentment, i aquí està. I comprem poc.
I ara una petita broma. Creu que hi ha algun parentiu entre el fundador Rossend Arús i el presentador de televisió Alfons Arús? Pues sí, sembla que sí. Són família llunyana, però són família. Sí, el presentador Arús és família de Rossend Arús. Però és que Rossend Arús no va tenir descendència. Va morir molt jove. El Rossend Arús. Que és aquest senyor d'aquí, Bé, doncs moltíssimes gràcies, senyor Brunet. Un plaer i fins aviat. Vinguin quan vulguin, De moment és gratis. A mi m'agradaria fer